I ara té la paraula l'Omar Menguillón, però aquesta vegada en representació de la UGT i no de tot el Consell com en la intervenció anterior. Molt bones. Moltes gràcies. Des de la UGT, el primer de tot, tal com ha dit també el company que ha presentat el document, donar les gràcies a tot l'equip tècnic del Consell Econòmic i Social per intentar posar-nos d'acord a tots, perquè sí que és cert que una de les principals bondats del Consell Econòmic i Social és que tenint els diferents actors i diaris completament diferents i potser allunyats uns dels altres, són capaços de posar-nos d'acord. I està clar que el que pensen els companys de Foment no tindria res a veure amb el que pensem nosaltres, però són capaços tots de posar-nos d'acord i treure un document tan clar com el que teniu a les mans i estem discutint avui. Però em permetreu que sigui una mica negatiu en el sentit de la documentació i des de la UGT fem una lectura una mica en negatiu de la situació de la ciutat, encara que totes les dades són positives. Parlàvem de les dades demogràfiques. És una dada negativa al nostre entendre pel desequilibri generacional que existeix. Dir que hi ha un infant per cada dos ciutadans de 65 anys deixa clar que la nostra ciutat està envellint sistemàticament i principalment, i nosaltres així ho diem, pel problema que existeix pel jovent per poder assentar-se a la ciutat de Barcelona. El preu de l'habitatge expulsa els joves de la ciutat de Barcelona, això és un fet des dels últims anys i potser és una prioritat, i així creiem que dins del diàleg social amb l'Ajuntament estem tenint tots, és la nostra prioritat com a societat d'intentar buscar les fórmules perquè els joves puguin assentar-se a la ciutat i així també evitarem, com deia abans la meva companya Liliana, aquest percentatge de mobilitat obligada dels treballadors i treballadores que més de la meitat entren o surten de la ciutat per poder viure i poder treballar. Si bé és cert que els llocs de treball de la ciutat de Barcelona estan quasi bé per sobre del 40% dels llocs de treball de la regió metropolitana, no és més cert que aquests treballadors tenen que desplaçar-se sistemàticament tots els dies per poder estar a la seva llar i el seu treball alhora, cosa que fa una mobilitat insostenible per la societat, però també pels seus sous i salaris. Encara que té una fluïdesa de creació del teixit industrial a la ciutat de Barcelona, sobretot als polígons industrials, no tant a l'interior de la ciutat, també hem de dir que tenim les millors dades d'ocupació, però també podem donar el resultat de les pitjors dades de desigualtat salarial. I això no és fruit d'una carència de productivitat, sinó és un fruit d'una carència d'esforç per part de les patronals de l'increment salarial paregut a l'increment de la vida. Si és cert que hi ha una lluita constant a la negociació dels diferents convenis per incrementar els sous i salaris, és perquè encara que els productes, encara que el consum ha pujat ostensiblement, no ha estat al mateix ritme que els salaris dels treballadors i les treballadores, ni en aquesta ciutat ni a la resta de l'Estat. Parlant de formació, hem de deixar clar que han hagut una reducció de les places de formació professional. Sobretot hem de posar un èmfasi en la formació professional dual. Sempre estem dient que la ciutat de Barcelona és una de les impulsores de la condició europea i nosaltres hem de treballar en formació professional dual, igual que treballen altres països d'Europa, com Alemanya o altres similars, no intentant buscar paradigmes antics de l'aprenentatge sense salari, sinó intentant deixar clar que els joves estudiants, treballadors i treballadores tenen que estar salariats i sobretot pagats. I dic això perquè és cert que si bé al Foro de Formació Professional de l'Ajuntament de Barcelona això s'està parlant i s'està treballant, sembla que anem una mica lents. I també hem d'intentar buscar la forma d'intentar motivar més al jovent pel tema de la formació professional amb altres objectius de formació. No podem tenir una societat plena, sense menyspreu de ningú, plena de perruqueres i de gent només del turisme, perquè també hem d'intentar buscar nous focus
de formació, intentant parlar d'energies blaves, intentant parlar d'energies netes, intentant parlar d'una formació que sigui més interessant pel jovent i que sigui futur industrial de la nostra ciutat. No sé si saben que l'única fórmula a dia d'avui d'estudiar públicament les energies blaves del mar és marxant a Sant Carles de la Ràpita, perquè encara a Barcelona, a banda de l'esforç que està fent Barcelona Activa, no hi ha ensenyament públic. Per tant, tenim un llarg camí per intentar assolir els objectius que s'ha plantejat la ciutat de Barcelona de l'Agenda 2030, com s'han plantejat la resta dels països i de les ciutats importants europees, i tenim un llarg camí, encara que estem millorant cada vegada més, però un camí que entre tots hem de fer i no hem d'oblidar. No podem parar-nos en la motivació positiva en matèries de formació, en matèries de desigualtats, en matèries d'habitatge, mobilitat i sostenibilitat o altres, perquè hem de ser una mica curosos i veure potser lo dolent per canviar-ho si de veritat volem fer un canvi. I res més.